La temporada de festivals encara està lluny de començar, però les principals cites valencianes ja s'han posat les piles. El degoteig de bandes confirmades ja ha començat. Vamos, que no llegamos, gracias. ¡Viva Liña! Digo que Liña Rock es una fiesta que en pocos sitios hay. Puedes ir a muchos festivales, pero el buen rollo que se genera aquí no se iguala en ningún sitio. El Viña Rock, que celebrará el 28, 29 y 30 de abril, no es un festival valencià. Tot i això, els valencians tenen tanta presència tan dalt com baix de l'escenari que ben bé el podríem considerar com un dels nostres. A 5 mesos del festival ja són 10 grups valencians desconfirmats, com Espencat, La Pulqueria, Zoo, Auxili, Va de Bo, Dissidència o Los Chicos del Maíz, que sumaran a Berri Xerrac, La Pegatina i la resta de la plana major de la música alternativa de l'estat espanyol. L'Arenal Sound de Borriana, que enguany es trasllada a la platja de la Malvarrosa de la localitat de la Plana Baixa, va confirmar dilluns els primers grups, després de la traca amb la que va donar el tret d'eixida del seu cartell, Tudor Cinema Club. Entre els primers noms trobem a Codaline, Vitalik, Love of Lesbian, Parade of Lights, Fuel Fandango, L.A. i Raider. L'Iboga Summer Festival es consolida a Tavernes de la Valldigna, on es celebrarà del 28 al 30 de juliol. Han obert el teló de les confirmacions amb el service Dubiosa Collective, els americans Culture Shock, els italians Empate Dubéis i els gallecs Xotocueu. I per a tancar el programa tornem a València, on el 10 i l'11 de juliol tindrà lloc la segona edició del Festival de les Arts. East London's not a bomb site, it is a treasure chest. We use our penguin car. Love of Lesbian, Àngel Stanitz, Perro i Fuel Fandango són els artistes que a hores d'ara ha confirmat el Festival de la Ciutat de les Arts i les Ciències. Though the